Des del passat dissabte 12 d'agost, usuaris i usuàries de la línia Barcelona-Vallès dels ferrocarrils de la Generalitat han d'agafar un autobús substitutori entre les estacions de Gràcia i Sarrià per després reemprendre el viatge en ferrocarril fins a la seva destinació. L'actuació s'ha programat en unes dates de baixa demanda a les línies metropolitanes amb l'objectiu de minimitzar l'impacte en les persones usuàries. Aquest dimecres, coincidint amb l'equador de la mesura, que recordem es mantindrà fins al proper diumenge 20 d'agost, ens hem apropat a l'estació del Nord de Terrassa per veure com ho gestionen els usuaris i usuàries dels ferrocarrils. Bueno, desde aquí hasta Sarrià hacemos el cambio en Sarrià en bus hasta Barcelona, pero yo es que he salido por la mañana y no ha habido casi mucho jaleo. Pero ahora cuando he regresado parece que sí que hay ya más gente y más movimiento. Más o menos una hora, porque antes me hacía 50, una hora y 10 por ahí, sí, como unos 20 minutos más de retraso. Bueno, en el trabajo sí, porque tenía que salir antes. He salido antes para coger el bus y todo eso y para no que no me afecte mucho. Sí, exactamente. He cogido el tren de aquí a Sarrià, pasando por la Lanzadera y yendo hasta Paseo de Gracia, y desde ahí el ferrocarril funciona perfectamente, el trayecto y el tramo. No me ha tomado tiempo y supone una mejora, porque esto es que cada 5 minutos o menos cogemos una Lanzadera y van saliendo constantemente. Y hay espacio, muy cómodo, muy genial. L'actuació a la línia Barcelona-Vallès afecta un tram de via de 640 metres entre les estacions de Muntaner i les Tres Torres. Ferrocarrils instal·larà noves vies de placa formigonada, substituint l'actual via sobre balast. L'objectiu és millorar la robustesa del servei, disminuir les vibracions i reduir els costos de manteniment. La intervenció forma part del projecte de renovació de via entre Plaça Catalunya i Sarrià. Les obres de renovació de la via també afecten la línia de Llobregat-Anoia. En aquest segon cas, el servei alternatiu d'autobusos es fa entre les estacions de l'Hospitalet, Avinguda Carrilet i Gornal. Recordem que Ferrocarrils actualitza la informació de les afectacions al servei a través de Twitter i del web i l'aplicació per a mòbils. El mosaic de Santiago Padrós es mantindrà descobert i a la vista al local cadroní obrirà el carrer Major. La bona entesa entre l'Ajuntament de Terrassa i els responsables de l'empresa Druní ha permès, finalment, que l'obra artística protegida de Padrós pugui continuar sent gaudida per tota la ciutadania a l'edifici on la perfumeria obrirà el seu proper establiment a Terrassa. L'obra es diu Mural de les Monedes, data de 1970, i està ubicat al número 5 del carrer Major, on fins fa poc hi havia la botiga H&M i on ara s'hi estan fent obres. El consistori ja tenia coneixement d'aquesta obra i, de fet, l'última modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal ja contemplava la protecció, conservació i difusió d'aquest tipus de patrimoni. El canvi de llogaters, però, va obligar a estar atents a les reformes que s'estan fent a l'edifici i contactar amb els nous responsables per arribar a un acord per garantir-ne la preservació i que la ciutadania en pugui gaudir. Finalment, doncs, el disseny interior del local posa en comú la voluntat de l'Ajuntament, les necessitats de l'empresa i la normativa vigent per poder obrir la nova botiga a finals de setembre. L'activitat del Mercadal no s'atura a l'estiu. Els paradistes noten que les temperatures han implicat un canvi en els hàbits de consum dels clients. La calor ha jugat fins i tot alguna mala passada a les persones que hi han assistit. Y demasiado calor, mucho calor. Uf, agobiante, muy agobiante. Hay mucha gente que le han entrado medio desmayos, por así decir, le han tenido que sentar en sillas y mal. A veure, l'estiu aquí fa molta calor, no n'hi ha la gent que voldria, però bueno, aguantem. Ui, molt malament. Mira, totes portem el vano a la mà. Amb això ja t'ho diem tot. Sí. Fa molta calor, això sí. Molta calor. Sí. Molta calor. Sí. Però nosaltres venim, eh? Aguantem la calor aquí quasi cada setmana, eh? Sí, sí. Tot i que algunes parades han tancat per les vacances, els agarencs i agarenques continuen trobant-hi una bona oferta i preus convenients. Hi ha menys gent perquè molta gent és fora. Sí. Fa, tot de vacances. I parades menys. Hoy falten moltíssimes parades. Falta la mitad de las paradas que hay normalmente. Bueno, es que eso es difícil. Hay que agradecer al público que corra con esta temperatura que hay, porque la verdad que a veces pienso que cuando llegan aquí tendría que invitarlos.
els comerciants reconeixen que el públic del mercat dels dimecres és diferent que el que hi va en altres temporades. Sí, clar, ve més d'hora i quan anuncien que n'hi ha una ola de calor també ve menys gent. Bueno, la gente no deja de venir. Unos se van, otros vienen. Ahora muchas caras cambiadas. Que no vienen durante el resto del año y se escapan ahora. Ja sigui els mesos de descans com a la resta de l'any, el Mercadal ofereix el més ampli ventall de productes cada setmana. Les vacances són un dels moments de l'any que s'aprofiten per gaudir i sovint es preparen a consciència durant setmanes, però a vegades aquests dies de descans no surten com s'havien plantejat inicialment i es poden convertir en un autèntic mal de cap. Sí, segurament quan tornin, i per l'experiència que tenim dels altres anys, pèrdues d'equipatge n'hi han, cancel·lacions, retards, tot aquest tipus de, sobretot de transport aeri. Algunes coses d'agències de viatges, viatges que no s'han pogut fer i que l'agència vol cobrar-lo en el 100%, llavors la llei estableix unes penalitzacions, però intentem recuperar els diners que li han cobrat indegudament. No? L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor de Mataró no fa vacances a l'agost, però rep la majoria de denúncies vinculades a les vacances després de l'estiu. Però com s'ha d'actuar davant d'aquest contratemps? La llei el que estableix és que abans de que nosaltres puguem intervenir, la persona consumidora sempre ha de fer una reclamació prèvia. Aquesta reclamació prèvia ha d'estar ben fonamentada, ha d'explicar què és el que li ha passat i explicar quins són els seus drets. I sobretot concretar què és el que demana, que li tornin uns diners, que hi hagi una compensació, el que sigui. No? Llavors, moltes vegades, o pot fer-ho directament, presentant-ho en el propi establiment, enviant un correu electrònic, un burofax, o si té dubtes pot venir a l'oficina de consum i nosaltres l'ajudem a redactar aquest document i li diem a quin organisme s'ha d'enviar. Amb gairebé 6.000 casos atesos durant l'any passat, les reclamacions més freqüents que rep l'oficina de Mataró estan relacionades amb el subministrament elèctric, sigui per la pujada de preu o perquè s'han facturat conceptes dubtosos. Un altre dels sectors on els drets dels consumidors són més vulnerables és la banca, que en poc temps ha experimentat un nombre creixent de reclamacions per operacions fraudulentes. Malauradament, el que està també molt emergent és el tema de la banca, sobretot amb l'ús de les noves tecnologies. Hi ha molt de frau en l'ús de la banca electrònica i ens trobem situacions dramàtiques que hi ha persones que perden els diners que tenen en el compte corrent perquè hackers els hi entren i els hi buiden el compte. Llavors, aquí el que fem és intentar intermediar amb l'entitat bancària per si no s'han pres les mesures adequades en els bancs i aquesta persona consumidora ha sigut afectada doblement per al seu banc que hauria de respondre i per al hacker que ha comès un delicte i que això ja s'investiga en la via de Mossos d'Esquadra. Mataró disposa també d'una junta arbitral de consum que des del dia 1 de juliol ha estat acreditada com a entitat de resolució alternativa de litigis, tant en l'àmbit nacional com de la Unió Europea, un servei que l'Ajuntament ofereix de forma gratuïta que evita haver d'anar als jutjats perquè les seves resolucions són de caràcter vinculant i executiu. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha posat en marxa una convocatòria d'ajuts amb un total de 20 milions d'euros destinats a fomentar la transformació i la comercialització dels productes agroalimentaris. Aquesta iniciativa té com a objectiu incentivar la inversió en el sector, promocionant una indústria més innovadora i sostenible en temes socials, ambientals i també econòmics. La convocatòria es realitzarà durant 2 mesos i es distribuirà en 3 trams. 3 milions d'euros per l'any 2024, 8,5 milions d'euros per l'any 2025 i 8,5 milions d'euros addicionals per l'any 2026. Aquesta línia d'ajuts és gestionada per la Direcció General d'Empreses Agroalimentàries, Qualitat i Gastronomia. Aquests ajuts es presenten com una resposta als reptes que enfronta la indústria agroalimentària en els propers anys, incloent-hi la competitivitat, la digitalització, la sostenibilitat i la creació de llocs de treball de qualitat. Aquest sector és essencial a la cadena alimentària, abastint des de la producció primària fins a la distribució i té un impacte significatiu a l'economia catalana, aportant el 22% del volum de negoci del sector industrial i el 19% de les persones ocupades.
Tot i el gran nombre d'edificis senyorials projectats sota la seva firma, Lluís Moncunill no va arribar mai a dissenyar-se la seva pròpia casa. Va viure a Terrassa durant 4 dècades, bàsicament entre 2 residències que no eren de la seva titularitat. La primera d'elles, la casa Ramon Matalonga, on s'hi va instal·lar durant els seus primers anys com a arquitecte municipal. Bé, avui descobrirem un edifici de Moncunill que té força importància en la seva vida, perquè és el primer lloc on ell va viure quan va vindre a Terrassa i que va ser el seu lloc on viu i fa i obre el despatx d'arquitectura quan és arquitecte municipal. Vol dir que molts dels edificis que tenim a Terrassa estan dissenyats en aquest edifici. Estem parlant d'una casa que es diu la casa de Ramon Matalonga. Està situada al carrer Topeta de Terrassa i molta gent quan hi passa ni s'hi fixa, no veu que és un edifici modernista, només veu que és un edifici de grans dimensions i val la pena aturar-s'hi, val la pena mirar-se'l, perquè inicialment aquesta casa no era d'estil modernista. És precisament en Moncunill que li encarreguen la reforma de la casa i li dona l'aspecte actual. Val la pena fixar-se doncs, amb l'edifici, amb les finestres, sobretot des de fora, amb el treball de forja que hi ha en els balcons, i si mai podeu entrar dintre, doncs veure els treballs de ceràmica, que també encara es conserven, la fusta, hi ha tota una sèrie d'elements modernistes que val la pena doncs, que es conservin i que es valorin. Malgrat la nostra ciutat sembla que estigui una mica d'esquena en aquest edifici, eh? Tan important que és per l'obra de Moncunill i tan poca importància que li donem a la nostra ciutat. Per acabar, i com a anècdota, podem dir que en aquesta casa s'hi va rodar part de la pel·lícula de Teranyina, d'en Verdaguer, i que hi ha una escena important, que és l'assassinat final, que passa justament a l'escala d'aquesta casa.